Hola, bona tarda a tothom. Avui tenim aquí un tema força interessant i a més cada vegada agafa més importància, que és el tema del medi ambient, de com el medi ambient cada vegada és més difícil de controlar perquè s'està contaminant, s'està convertint en un problema per a la salut de les persones i està molt lligat al tipus de desenvolupament. Aleshores, en lloc de fer una xerrada i dient no a l'ampliació de l'aeroport, no a l'ampliació del port, hem pensat entrar una mica més en els problemes que comporta tot això i les repercussions que té i mirar d'esbrinar possibles línies de treball per sortir. Quines alternatives tenim per sortir en aquesta qüestió? Tenim una representant fantàstica, la HUS, de la plataforma Zero Port, i el David Soler, que és també membre de l'Assemblea de Barris pel decreixement turístic, i que aprofundiran en aquests temes. Moltes gràcies i la xerrada és vostra. Del Port de Barcelona. I també està molt vinculada a l'ampliació de l'aeroport amb la tercera pista, que com veurem després és el que ara està en el debat, diguem-ne, allargar-la, i també la construcció de noves infraestructures viàries i ferroviàries. I tot plegat va tenir moltes conseqüències, entre les quals la destrucció de moltíssims camps de conreu i espais protegits sota la legislació europea amb etiquetes, no sé si són a xarxa Natura 2000 i altres. I actualment, per això, des de l'aeroport hem calculat que el Delta del Llobregat es troba en un 60% sota el ciment, si es tenen en compte les hectàrees, el parc agrari actual i els espais naturals terrestres que són, com es veu, potser la gent no els pot llegir, però irrisoris. Ara, millor. Sí, no? De fet, aquest desviament del riu del que estàvem parlant, el Tribunal Suprem el va declarar nul per una denúncia d'una comunitat d'usuaris. Però tot i així, aquesta sentència va arribar quan l'hauria d'estar executant, per tant, es va executar de totes maneres. I als anys 70 ja van començar a haver protestes en contra de tot aquest pla urbanístic i canvis al Delta del Llobregat, perquè van haver-hi molts impactes, com dèiem, un dels quals increment de la salinització dels aqüífers, la destrucció d'hàbitats de moltes aus, perquè el delta d'un riu. I s'han intentat posar diverses solucions contra la salinització de les aigües, es va crear una gran barrera hidràulica, però tot i així encara, a dia d'avui no s'ha, si és que es pot reparar el dany causat per aquestes ampliacions, i de fet és un tema que la Generalitat té sobre la taula, diguem-ne una compensació per la destrucció, o sigui, per aquesta desviació del riu i l'ampliació del port i l'aeroport, i encara a dia d'avui diguem que la Generalitat té un deute amb el deute perquè no ha restaurat tot el dany causat. Aquest Pla Delta va ser finançat en gran part per fons públics, però evidentment els beneficis no han anat a parar en benefici de tota la ciutadania, sinó que tots aquests terrenys guanyats en la desviació del riu s'hi va construir el que es coneix com a ZAL, o Zona Logística al Prat de Llobregat, que la gestiona una empresa que té diversos accionistes, entre els quals destaca una socimi que es diu Merlin Properties, que també té inversions en molts edificis de la ciutat, i que és una de les grans immobiliàries de l'IBEX 35 i que és la gestora de facto d'aquesta zona logística i per tant la que s'emporta el major retorn de beneficis econòmics. També es va crear un nou moll que no sé si, no és una zona per la que es pugui passejar, però si teniu l'oportunitat de fer-ho podeu anar-ho a mirar, i és una terminal del port que està completament murallada, com té una tanca, perquè està controlada al 100% per un grup xinès que es diu Hutchinson Ports West. El nom a mi tampoc em sona, però és un dels operadors de contenidors més importants del món
i que mou una gran quantitat de contenidors. Té una concessió de més de 40 anys i pactes perquè el port continuï ampliant també aquesta terminal en més de 38 hectàrees més de les que ja té de terreny. A banda d'això, no sé si us sona, el 2007 hi va haver un escàndol perquè a mig construir aquest moll es va desplomar completament al mar i el van haver de reconstruir. I moltes de les constructores van haver també de compensar perquè tota la feina feta i el perill que va suposar aquest desplom. En fi, tot plegat, totes aquestes polítiques públiques de la mà del capital privat segueixen el paradigma del creixement econòmic il·limitat i de l'obtenció de beneficis acumulades en unes poques mans, que no reverteixen en la ciutadania ni del Prat ni de Barcelona. A la imatge aquesta de l'esquerra es veu on era el litoral de la zona del Prat de Llobregat el 1956 i està sobreimprès la línia de costa actual. Aquesta línia groga és on es troba ara com la línia de costa amb totes les infraestructures construïdes per fer aquest macro. És el nou moll i el port de Barcelona. Sí, i aquí es poden veure també algunes de les principals ampliacions, a les que en parlarem ara també. I en concret, el darrer intent del que comentava abans amb la introducció de continuar aquesta expansió de grans infraestructures del Delta ha estat la proposta que de moment no ha tingut èxit, o sigui fallida, de reampliar l'aeroport de Barcelona que va impulsar AENA, la gestora de l'aeroport, el 2021. De fet, AENA és el primer gestor aeroportuari del món per nombre de passatgers. És una empresa amb un 51% de capital públic estatal, o sigui, és espanyol, i també hi participen altres fons d'inversió, però al final el control d'aquesta empresa és públic perquè més d'un 50% és de capital públic i tot i així els seus interessos de moment van en contra de les polítiques climàtiques i del benestar de la ciutadania. En aquest cas, d'aquesta última ampliació, que de moment no s'ha pogut dur a terme, es preveia una inversió de 1.700 milions d'euros que faria la mateixa AENA i que es va aprovar pel Consell de Ministres perquè, com deia, un 51% de capital de l'empresa és públic. I la resta d'accions, com deia, són fons d'inversió com potser us sonaran, BlackRock, Fidelity, Deutsche Bank, Morgan Stanley. En fi, són grans actors que també tenen poder de decisió en aquestes decisions d'infraestructures públiques que afecten la ciutadania. A banda d'això, també hi ha com interès del govern que aprofitant fons europeus i espanyols per finançar aquest tipus d'infraestructures sota el mantra del progrés econòmic. I que després aquests diners, o sigui, que aquestes subvencions que arriben per finançar la construcció d'aquest tipus d'infraestructures acaben en mans privades altre cop, amb totes les constructores que es dediquen a dur a terme aquests projectes, com són, coneixereu, ACS, Ferrovial, etc. I aquesta reampliació, que de moment no s'ha pogut dur a terme, continua sent defensada pel president d'AENA avui en dia i, en concret, el que implicava és, com deia, l'allargament de la tercera pista de l'aeroport per sobre d'uns terrenys protegits que són la llacuna de la Ricarda, que està catalogat com a xarxa Natura 2000 per la Unió Europea, però també la construcció d'una nova terminal satèl·lit i altres equipaments, com seria un nou aparcament i un túnel de connexió entre terminals. I tot això també està lligat a un pla immobiliari urbanístic del que seria la nova ciutat aeroportuària, que tindria hotels, zones d'oci, etc., que no està clar on s'ubicaria perquè dir-ho, fer-ho públic generaria resistència i per tant de moment no han anunciat on podria ubicar-se, però que al final també serien moltes hectàrees de ciment, d'edificis lligats a l'aeroport i a aquest model de turisme internacional massiu. I seguint, al final, amb l'objectiu aquest de generar creixement econòmic i connectivitat global màxima. L'excusa, diguem-ne, la justificació que AENA dona per aquesta necessitat d'ampliació és que cal descongestionar el trànsit de passatgers a l'aeroport i evitar el col·lapse imminent de passatgers a l'aeroport. I l'objectiu, per tant, seria passar dels 52 milions de passatgers que hi va haver l'any 2019 abans del Covid
als 70 milions. Això perquè aquesta terminal permetria augmentar els vols intercontinentals i, a banda d'això, altres motius que donaven era, com sempre, creació de llocs de treball, l'atracció de noves inversions i la possibilitat d'esdevenir un pol d'atracció de talent. Tanmateix, evidentment, no esmenten tots els problemes socials i ambientals que generarien, l'augment del turisme, que seria el sector més beneficiat d'aquesta ampliació i és un sector que segurament, com ja dirà el David, ja està entrant en una situació molt crítica i la ciutat de Barcelona no té capacitat per absorbir més persones. I el fet també molt rellevant és que aquest nou projecte implicaria un increment desmesurat de les emissions de gas d'efecte hivernacle de l'activitat de l'aeroport, que passarien, que actualment ja són dels 8,4 milions de tones de CO2, i perdoneu que estic donant moltes dades i potser costa posar-les en context, però dels principals emissors de la ciutat de Barcelona passaria a 11,3 milions de tones de CO2 amb aquesta ampliació, si es dugués a terme. Tot això no se'n parla des d'AENA, però sí que volen intentar vestir de verd aquesta infraestructura. Per exemple, fan servir termes com dir que aquestes noves instal·lacions serien sostenibles perquè intentarien aconseguir l'aeroport més ecològic d'Europa. Com veurem, qualsevol aeroport no pot ser ecològic perquè l'aviació és el mètode de transport més contaminant i, per tant, preveien fer compensacions d'espais naturals per l'ús de més espai del Delta de Llobregat i es pretenia, com deia abans, una de les zones que es veuria afectada per aquesta reampliació és la zona de la Ricarda, la llacuna, i la manera seria compensar-ho amb unes 280 hectàrees d'altres espais deltaics, protegint-los. Casualment, molts d'aquests espais que es preveuen compensar si es reamplia l'aeroport coincideixen, en gran part, amb els que la Generalitat ja preveia protegir a requeriment de la Comissió Europea per reparar els incompliments de l'ampliació anterior, del 2004. I això és perquè el 2021 la Comissió Europea va demanar per escrit explícitament a la Generalitat que li va dir que va obrir un procediment d'infracció a Espanya pel deteriorament del Delta i per tant s'exigia que s'apliquessin aquestes compensacions que des del 2004 no s'han aplicat. A banda d'això, hi ha molta de la comunitat científica s'ha alertat que és impossible traslladar espais naturals que són únics i no reproduïbles d'una zona del delta a una altra, vull dir, si es destrueix la Ricarda no es podrà substituir. Es generaran nous espais, potser, si s'aconsegueix protegeixen, però la Ricarda no la recuperarem, ni la diversitat que conté, ni tots els nius de les aus, etc. A banda d'això, també hi ha en marxa ampliacions del port de Barcelona, que es centren també en 3 àmbits, i que volen suposar, d'una banda, un augment en la capacitat dels contenidors, o sigui, tota la part logística i importació de mercaderies, i també del trànsit de creuers, tot això amb millor interconnexió terrestre. Barcelona com un gran port d'entrada de persones, però també de mercaderies cap a Europa. I això, aquesta ampliació, resulta d'un acord signat entre l'Ajuntament el 2018 i el que és el port, que és un consorci d'entitats, sobretot privades, i s'està ampliant el moll adossat que es veu aquí, que és el cercle verd, no sé si es veu gaire, sí que es veu gaire, es veu millor. I en paral·lel es continua l'ampliació de la terminal del Prat, que és la blava, el cercle blau, que és la que us deia que és com la que està tancada amb una tanca, que és la terminal, diguem-ne, la terminal xinesa, de Hutchison Ports West, que vol passar, la seva capacitat actual és de 2,7 milions de contenidors anuals, de passar a 3,4 milions, o sigui, considerablement també augmentar la capacitat. Per últim, la tercera ampliació que es preveu en aquesta zona és una que està vinculada al que es coneix com a PDU, que és el Pla Director Urbanístic de la Terminal Logística Intermodal. Què vol dir això? Construir 3 terminals ferroviàries a l'antiga llera del riu Llobregat i una altra a tocar de la nova llera, el lloc on es va desviar. I també 2 eixos viaris de 4 carrils pels marges de l'antiga llera, per transportar totes les mercaderies que entrin al port cap a terra.
Tots aquests projectes estan tramitant, tot i que tots tenen les declaracions d'impacte ambiental, que és un requisit necessari per poder-los implementar, caducades, però ja fa anys que estan en marxa la construcció, així van avançant. Doncs bé, com deia, tot plegat, això és la carta de la Comissió Europea que demanava, que deia que estaven infringint i que han de compensar per les zones destruïdes amb l'antiga ampliació. És un fragment que hem posat aquí i que apliqui la zona aquesta de Natura 2000, que és una figura de protecció que dona espais naturals amb cert valor ecològic. Sí, aquí es veu els plans d'ampliació de l'aeroport i aquesta terminal satèl·lit i l'ampliació de la tercera pista. I aquí alguns dels actors principals interessats darrere d'aquests projectes, suposo que en reconeixeu la majoria. Sí. I tots aquests elits al final, elits econòmiques que, diguem-ne, promouen una economia catalana lligada als ritmes, diguem-ne, globals, basat en el model del creixement econòmic il·limitat, lligat a la construcció d'infraestructures gegants, la planificació de grans esdeveniments, com sabem a Barcelona, per exemple, el Mobile World Congress o altres macrofires, com per exemple la trobada de fons d'inversors Debt District que va tenir lloc fa 3 setmanes i d'altres, sota el mantra aquest del progrés, necessitat de sempre innovar i al final el que fan o el que busquen és l'obtenció de beneficis econòmics per, com dèiem, molt poques mans. I tot això, com deia, al començar aquesta xerrada, en plena emergència climàtica global i també crisi energètica els últims anys, perquè s'està arribant al pic del petroli i, com deia, tant els avions com els creuers o els grans vaixells fan servir una gran quantitat de combustibles fòssils, són els mitjans de transport més contaminants tant per passatger i per quilòmetre i, tot i així, són els que reben més ajudes en forma de subvencions i exempcions fiscals. Per exemple, els creuers utilitzen un tipus de combustible que es calcula que és 100 vegades més contaminant que el dièsel dels automòbils i camions, però en canvi que està exempt d'impostos i, a banda d'això, també moltes navieres fan servir les banderes que els convenen per fer evasió fiscal i també, de la mateixa manera, el sector de l'aviació té molts privilegis fiscals i subvencions, com totes sabem, van ser rescatades amb fons públics després de la pandèmia de la Covid i, tot i així, es posen en marxa les seves ampliacions a banda de que reben ajuts i exempcions i, en canvi, altres sectors potser més essencials per la vida, i si parlem del cas concret del Delta de Llobregat, com seria tota la pagesia, que al final el que estan és produir aliment d'una terra que de fet és de les més fèrtils de la Mediterrània, no reben aquest tipus d'ajudes i es queden marginats i al final van desapareixent. En el cas dels avions fan servir un combustible que es diu querosè, no sé si us sona, i també està exempt d'impostos, cosa que no s'entén perquè, vull dir, tothom quan omple el seu dipòsit del cotxe també estem pagant una part d'impostos, però en canvi quan s'omple el dipòsit d'un avió està exempt d'impostos. I es calcula que, tenia la data per aquí apuntada, diria que són, a veure, no voldria ficar la quota, però 17 milions que no es recapten, a veure, que tinc moltes dades, que es deixen de ser recaptats per tot el trànsit aeri que hi ha. Això, es deixen d'ingressar 17.000 milions a l'any a la Unió Europea per l'exempció aquesta del querosè. Hi ha alguns grups que treballen per exigir que, com a mínim, ja que sembla impossible demanar la reducció dels aeroports, almenys que es taxi, que es faci pagar el preu que té la crema d'aquest combustible de querosè, però de moment a la Unió Europea no ho han ni posat sobre la taula, costa molt fer arribar. Però bueno, altres conseqüències, a banda de la contribució al canvi climàtic són també la contaminació acústica de tots els nuclis veïns de la zona de l'aeroport
I a banda d'això, més com a nivell d'escala de Barcelona, generen precarietat laboral, augment dels preus dels habitatges per tot l'augment del turisme, gentrificació, riscos sanitaris i com ja hem vist, destrucció del territori. Ara bé, davant de tantes injustícies han aparegut moviments de resistències socials que demanen un delta més viu, més resilient, i que, igual que les envestides destructives cap al delta no s'han aturat mai, doncs tampoc les onades de resistència. De fet, ja un cop poc després de fer-se la desviació del riu, el 2004, ja es va fer una campanya per reclamar la preservació de l'antiga llera encapçalada per una associació que es diu Depana, no sé si ho coneixeu, i entitats ecologistes i veïnals del Baix Llobregat, no per reclamar la protecció de la biodiversitat i el valor ecològic. També hi ha hagut moviments dels municipis de Gavà, Castelldefels, que han començat plataformes com Prou Soroll en contra de la contaminació acústica, i sí que s'ha aconseguit alguns canvis, no sé tècnicament exactament en què han consistit, però sí que després de diverses querelles s'han construït alguns murs de protecció i així, i la configuració de les pistes per reduir una mica la problemàtica sonora que pateixen aquestes persones que viuen tan a prop de l'aeroport. També l'any 2012 va aparèixer una altra amenaça que per sort no es va dur a terme gràcies a la mobilització, que és el projecte Eurovegas, que també es plantejava ocupar 800 hectàrees al bell mig del delta del Llobregat per fer una ciutat de joc i oci, una mica l'estil del Hard Rock que ara amenaça el Camp de Tarragona. I es van aturar diverses entitats, la plataforma SOS Delta i Aturem Eurovegas, i van aconseguir impedir-lo, o sigui, aquest projecte, almenys aquest, no s'ha dut a terme. També l'any 2019 es va formar la plataforma SOS Baix Llobregat i Hospitalet per denunciar també tots els projectes d'especulació immobiliària que hi havia als municipis, i demanaven, per exemple, preservar els corredors ecològics entre les diferents zones que encara queden sense urbanitzar. I es nota que els diferents grups s'estan coordinant i teixint aliances per poder ser una miqueta més forts i mobilitzar-se davant d'aquests grans projectes, perquè si no no tenen prou força. I ara s'estan aglutinant per reclamar una moratòria urbanística, un procés participatiu per decidir quin model territorial volen pel Baix Llobregat, de la comarca i el Delta, i una reorientació de l'urbanisme metropolità. Finalment, també l'any 2019, igual que la plataforma SOS Baix Llobregat, es va crear la plataforma a la que avui estic representant, que és Zero Port, per demanar en concret el decreixement del port i l'aeroport de Barcelona, que en un inici el manifest inicial eren 34 entitats, però ben aviat va pujar a més de 100 que donen suport al manifest. I al final es va formar davant d'aquesta proposta de nova ampliació de la terminal de creuers del port i per la reampliació de l'aeroport, i el motiu d'una trobada que va tenir lloc a Barcelona el 2019 d'una xarxa internacional europea de grups que lluiten pel decreixement de l'aviació. Aquesta trobada d'activistes va tenir lloc el 2019 a Barcelona, i de la trobada va sortir un grup local de Barcelona, que és Zero Port. Aquesta xarxa es diu Stay Grounded en anglès, que vol dir queda't a terra, i reclama altres models de transport, un reforç dels sistemes ferroviaris i models alternatius de desplaçament de persones i mercaderies que no requereixin ser tan intensius en energia. I el manifest de Zero Port el podeu trobar a la nostra web, però en resum el que es demana és que es redueixi el nombre de vols i de rutes de transport marítim, que s'aturin les ampliacions que es plantegen, i reclamem que aquests projectes són incompatibles tant amb la crisi climàtica ecològica global com amb la disponibilitat limitada de recursos energètics i amb els diferents compromisos i acords de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle que han fet els nostres representants polítics.
i juntament Zeroport amb una altra plataforma que es diu Xarxa per la Justícia Climàtica, de la que formen part altres col·lectius de la ciutat de Barcelona, de Catalunya, a nivell català, vam aconseguir aglutinar tot aquest descontentament social que havia generat la proposta d'ampliació de l'aeroport el 2021 i doblegar al final el discurs dels poders econòmics, perquè al final aquest projecte de reampliació, com deia, de moment és fallit perquè no es va incloure en el DORA, que és com el pla pla estratègic dels pròxims 4 anys, 2020-2026, i vam aglutinar moltíssima gent en una manifestació el 19 de setembre del 2021 en què hi van donar suport moltíssims col·lectius, més enllà de Zeroport i la Xarxa per la Justícia Climàtica, des del moviment per l'habitatge, moviments socials tant de la ciutat, de joves, estudiants, per rebutjar aquesta proposta d'ampliació, que de moment es va aconseguir parar, però, com sabem, de fet, va ser la setmana passada, pot ser que es torni a posar sobre la taula. De fet, la setmana passada es va aprovar una moció al Parlament de Catalunya amb els vots a favor una moció del partit del PTC i amb el suport de Junts per Catalunya, el PP i Vox, que instaven el govern a crear la comissió per valorar l'ampliació de l'aeroport de Barcelona. Així que segueixen havent-hi aquest tema segueix estant sobre la taula i tot i l'oposició dels vots, en aquest cas al Parlament d'Esquerra, els comuns i la CUP estan en minoria i per tant ara pot ser que això es torni a reactivar. Deixo aquí de moment i... Sí, Bona tarda. Soc David Soler i jo pertanyo a un col·lectiu que és, com he dit abans, el DEOS, a l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic. El tema del turisme, el sector de la indústria turística, de fet, forma part de la matriu productiva de la ciutat de Barcelona. Oficialment representa, i encara que a mi no m'agrada això del PIB, perquè no és una bona mesura per veure la riquesa o la pobresa d'una comunitat, però en relació al PIB el turisme representa com un 15-16% en dades oficials i es calcula que estarà al voltant del 20% perquè hi ha tot un teixit social i econòmic al voltant del turisme que circula amb diner negre i que per tant no es controla. Bé, en relació al que ja he comentat ara, el que són les macroinfraestructures que estan ara en projecció i amb les quals, evidentment, el turisme té molt a veure, perquè, per exemple, com en el cas de l'aeroport, seria potser el cas més paradigmàtic perquè hem de tenir en compte que la major part de turistes que arriben a la ciutat ho fan per via aèria i, per tant, de cara al negoci turístic, que puguin entrar més o menys persones per l'aeroport és un factor crític. Aleshores, aquestes macroinfraestructures, en definitiva, estan pensades des d'una visió de la matriu productiva de la ciutat. I aquesta matriu productiva, fonamentalment, veiem ara per percentatges, una part important està afavorida per la indústria turística i una gran part també està influenciada per tot el que seria la indústria logística. Això que ja també he comentat abans, que signifiquen les infraestructures portuàries i també les aeroportuàries, però fonamentalment les portuàries, pensar aquest creixement que ja comentava de 3 milions de teus, 3 milions de contenidors l'any que passen pel Port de Barcelona, ampliar-los a 4 milions, o sigui, no és
no és una dada poc significativa, al contrari, és molt significativa, no? I jo voldria assenyalar que, d'una banda, aquestes macroinfraestructures estan responent a un model productiu de la ciutat que a la vegada incorporen tota una sèrie de microinfraestructures que estan donant-li suport o que són la seva extensió. O sigui, pensar en l'ampliació de l'aeroport sense pensar que han de créixer també les infraestructures hoteleres de la conurbació de Barcelona és impensable. És a dir, per què vols fer una infraestructura més gran si no tens més capacitat d'hotels? No, és que està combinat. És a dir, el pensament és incrementar la construcció d'hotels i per això es necessita incrementar la infraestructura aeroportuària. I funciona d'aquesta manera. Quin és l'objectiu final que hi ha rere això? Fonamentalment, aquestes macroinfraestructures i aquestes microinfraestructures i tot el sistema hoteler sempre està en funció d'interessos de fons d'inversió. Us preguntareu potser, què pinten els fons d'inversió amb això? Doncs són la madre del cordero. És a dir, els fons d'inversió controlen diners que són volàtils, que estan circulant pel món, són números que algú té algun compte, però que únicament es poden realitzar i incrementar a la vegada quan es materialitzen a terra. En aquest cas, quan aterren. I quan aterren? Quan algú es fa propietari d'una infraestructura, d'un tros de terra sobre el qual edifica alguna cosa. Això és el que permet revaloritzar qualsevol inversió que un fons d'inversió fa a un territori. I no únicament revaloritzar perquè dius, hosti, això m'ha costat 10 i ara ho podria vendre per 15. No, sobretot perquè funciona a través del pelotazo. I el pelotazo tots sabeu com funciona. O sigui, de fet, a Barcelona som experts en això. O sigui, en l'últim any el preu dels lloguers ha pujat un 10%, sentia avui per televisió. Doncs, quan el preu del lloguer puja un 10%, o quan el preu de la compravenda d'habitatges ha pujat, no recordo la dada, però era com un 50%, més o menys en els últims 20 anys. O sigui que són dades molt significatives. Això és el pelotazo. Clar que això afavoreix, diríem, petites economies de la persona que té un petit apartament, un petit pis, i de cop s'ha incrementat el valor. O el que té un llogater i de cop li pot cobrar 100 euros més al mes. Però sobretot beneficia a les grans propietats. Aquests sí que són els veritables beneficiaris d'això. I dins de les grans propietats, els que més propietats tenen són els fons d'inversió, que ja abans has citat algun. Per exemple, fixem-nos-hi la manipulació que fan aquests fons d'inversió, no únicament a través de sistemes d'infraestructures com són els hotels, sinó, per exemple, les macroinfraestructures, tant en el cas d'AENA com en el cas de... Perdó, la sala, sí. La sala, no? Bé, tradicionalment AENA, després del franquisme i posterior al franquisme, el sistema aeroportuari i el portuari ha estat tradicionalment en mans de l'Estat, de l'Estat central, de l'administració central de l'Estat, per dir-ho en propietat. És a dir, no ha estat en mans de les comunitats autònomes, sinó de l'administració central de l'Estat. I això per tot el territori espanyol. És a dir, tots els ports importants de l'Estat estan en mans de Puertos del Estado, que és l'entitat que administra això. Administra fins a cert punt, perquè després ens trobem que amb els
consells d'administració dels ports, la majoria d'influència, la gran influència sempre està en mans privades. El Consell d'Administració sí que hi ha un president que al final té que signar, però qui està representat en el Consell d'Administració dels ports són sobretot les empreses privades del territori. En el cas de la Sal és paradigmàtic perquè això que era propietat de l'Estat al 100%, en un moment determinat, com va passar a Maena, van vendre el 49%. Però clar, si jo soc un privat i el meu soci, encara que tingui el 51%, és l'Estat, o sigui, anem com molt segurs pel món, no? Encara que jo només tingui el 49%. Clar, això funciona de tal manera que la capacitat d'influir que tenen aquestes grans corporacions, aquests grans fons d'inversió, és tremenda. O sigui, els reis del mambo. I funciona d'aquesta manera tan perversa. I per això, m'hi havia referit, qui són els grans beneficiaris d'això? Els fons d'inversió. Són els que realment tallen el bacallà. Com passa exactament amb el sistema hoteler. Aquí a Catalunya, tradicionalment, els hotels estaven en mans de la burgesia local. I més tradicionalment encara, una burgesia local catalana que havia fet diners a través de la indústria, en un moment determinat va voler capitalitzar. Passa un mateix sistema que passava, que s'ha explicat al fons d'inversió. Tu tens un capital, d'acord, però el capital són diners, i els diners són molt volàtils. La forma de materialitzar-ho, totxo. Totxo. O sigui, sempre ha sigut el totxo. Compra aquell tros de terra, fes un hotel i si pots fer encara més una cadena d'hotels. Doncs les grans cadenes hoteleres a Barcelona i a Catalunya han estat fetes d'aquesta manera, a través d'inversions que venien de la indústria. També és cert que grans inversors de la indústria venien des del segle XIX de capitals fets a través de l'esclavatge, no? O sigui, del tràfic d'esclaus. O sigui que la nostra deriva, no em vull personalitzar amb això, la deriva del territori és l'hòstia, no? Bé, doncs, en el cas del sistema hoteler a Catalunya, i particularment a Barcelona, quan la indústria hotelera estava fonamentalment en mans de capitals locals, van aparèixer els fons d'inversió. Aquests fons d'inversió, què és el que han fet? Han dit, mira, jo et compro l'hotel o et compro la cadena, però no te'n baixis, jo només t'ho compro. I una vegada t'ho he comprat, t'ho llogo. Tu em continues gestionant l'hotel, però jo materialitzo el meu diner en totxo. Obtinc d'una banda un benefici perquè jo t'ho llogo i per tant em dones un rendiment, però addicionalment foto el pelotazo, perquè quan jo he comprat aquest hotel, aquest i he fet una cadena, o quan he comprat dues cadenes tinc una gran cadena, i li venc a un altre fons d'inversió que vol ocupar el meu territori. I amb això incremento un 20%, un 30%, un 40% aquella inversió que he fet i en molts pocs anys. Però perquè això es realitzi, què és necessari? La complicitat de l'administració i, en gran mesura, de la burgesia local. D'aquí ve que ser propietari, en el cas de la Sal o en el cas d'Aena, d'un 49% d'una cosa com és la infraestructura logística o la infraestructura aeroportuària em dona moltes garanties d'èxit respecte al que jo realment necessito, no? Bueno, no sé si m'he enrotllat molt, però he intentat ser una mica didàctic amb això, no?
Des de l'Assemblea de Barris pel Creixement Turístic, aquest tema és un assumpte que hem investigat força a través de grups de treball dedicats específicament a veure com funcionava això, perquè evidentment això no està escrit als manuals que edita l'administració. I ens hem interessat molt com funciona això, perquè al final tenies que intentar veure si vols fer front a un problema, com passa ara amb el tema de les macroinfraestructures. És important saber qui talla el bacallà, perquè també tradicionalment, quan hem tingut un problema d'aquest tipus, hem vist, hòstia, el problema són els hotelers, el problema són els hotels, el problema està... No, els hotels no, el problema està amb aquells que ocupen les terrasses, per tant està amb els baretos, i està amb els restaurants, i està amb les sales de festes, i està amb els paquis que van venent la cervesa pel carrer. No, el problema no està amb això. O sigui, aquests el que reben és la calderilla. Reben les restes que els altres no és que no vulguin, sinó que no els dona rendiment. Sí que és cert que quan hi ha algun tipus de rendiment ja es preocupen les grans cadenes comercials instal·lades al Passeig de Gràcia perquè aquella matèria prima que porten en forma de turista es passegi per allà, s'acabi comprant l'últim euro que tinguin a la butxaca. Ja no porten euros a la butxaca, a la tarja. Perquè també és una dada interessant que podia potser il·lustrar una mica més això. Els mateixos fons d'inversió que són propietaris de les grans cadenes hoteleres, que coincideix que són propietaris de les grans macroinfraestructures, són a vegades propietaris de les companyies aèries. L'any 2019, el darrer estudi que va fer l'Ajuntament de Barcelona, ara suposo que no fan cap en aquest sentit, però el darrer estudi que van fer sobre com es gastaven els diners d'un turista que sortia d'algun lloc del món, més o menys venia a sortir que com un 70% estava gastat entre el transport per arribar a la nostra destinació, en aquest cas Barcelona, i aquest 70%, aleshores quedava un 30% perquè era la despesa local, i aquest 70% estava distribuït, el 40% se'n anava amb avió, fonamentalment amb avió, els vaixells és una cosa residual perquè hi ha 30 milions de persones, turistes o visitants que arriben a Barcelona, 3 milions era de creueristes, per tant és una dada important, però el més important és tota la resta. Aquest 70% es distribuïa 40% pel transport i 30% pel sistema hoteler. I quedava aquest 30% perquè el turista s'ho gasti com pugui. Però clar, aquest s'ho gasti com pugui ja sabem com funciona, perquè les grans cadenes, que no són precisament de consum de proximitat, estan controlades a la vegada per multinacionals. Es diguin Zaras, o es diguin Louis Vuitton, o com es diguin, però estan situades a llocs estratègics perquè el turista passi per allà i s'ho gasti. O sigui que ja veieu també una mica com funciona aquesta economia. I ja m'havia enrotllat una mica, però no sé si encara m'he enrotllat una mica més. Bé, aquesta és la situació. Què es pot fer davant d'això? Jo portava aquí algunes dades que puc anar passant, però més que dades, algunes reflexions que puc anar passant, però més important que això, que potser té massa literatura, és potser veure que hi ha dos factors que són importants, però hi ha un més important que els altres. És a dir, la nostra actitud i la nostra acció personal és important. I tot comença per aquí. El fet que ens neguem a entrar a una determinada cadena multinacional, que ens neguem a comprar a Amazon
o que tinguem una decidida voluntat de no agafar un avió a no ser que sigui imprescindible. Aquesta actitud personal és important, no? Però semblaria, totes les dades ho indiquen, que això no és suficient. No és suficient perquè si servim una jerarquia diríem, primer que tot, el poder està en mans de les grans multinacionals i més encara que les grans multinacionals dels grans fons d'inversió. O sigui, el capital financer en aquests moments és qui té el poder. En segon lloc estarien les multinacionals que tenen a veure amb la producció de coses, no? En tercer lloc estaria les administracions i nosaltres no hi pintem res. És a dir, que és molt difícil que la correlació de forces a curt termini es modifiqui. Però sí que evidentment és molt important la nostra actitud vital, la nostra actitud política. On semblaria que podem fer més coses és a través de la pressió de les administracions. Aquest és un factor determinant, perquè al final, com tu ara comentaves, que a l'Ajuntament de Barcelona o a la Generalitat la correlació de forces, sigui una sigui una altra, fa que una cosa es posi en marxa o que no es posi en marxa. I per tant, aquí jo diria que estan molt bé les actituds àcrates, però potser hem de fer una mica de Federica Montseny o han fet altres col·legues des dels comuns i més cap a l'esquerra i mullar-se, botar-se les mans i ficar-se a intentar administrar allò d'una manera més raonable. I el repte que tenim per davant és tan important, el repte de la crisi mediambiental, que qualsevol cosa que es pugui fer per fer front a això serà benvinguda. I per tant, el nostre vot o un vot en un moment determinat o la nostra pressió a les administracions públiques a través de la militància en moviments socials és determinant. En aquests moments és determinant. I donat que no podem influir en grans corporacions multinacionals i no podem influir en grans fons d'inversió, el millor és que ens apropem a aquell que puguem. Jo també políticament penso que és important mirar d'establir des dels moviments en els que existeix una consciència d'aquesta situació, mirar d'establir aliances sempre que sigui possible. O sigui, el nostre enemic, si tenim clar qui és el nostre enemic, i dic enemic perquè penso que és així, la petita burgesia local no és el nostre enemic. Al contrari, és més aviat el nostre aliat perquè és la que té més possibilitats de desaparèixer com aquells continuïn fent el que fan. Per tant, tot allò que signifiqui contribuir a una economia de proximitat, a una economia de petita escala, a un treball productiu en l'àmbit de la manufactura, que si és possible que siguin empreses cooperatives, doncs xapó. Si és possible que sigui vinculat a l'economia social i solidària, perfecte. I si no ho és, i són empreses familiars, doncs també està bé. I si és una persona que té molta ganes de fer coses i es posa a treballar de manera local, sense pretensions de fer grans exportacions, també xapó. I és en aquests col·lectius o en aquests segments socioeconòmics que penso que és important aliar-se, sempre que sigui possible, tenir-los en compte i sentir-los i que ens hi sentin també. És a dir, en aquests sectors jo he participat darrerament en alguns debats i descobreixes que existeix una certa consciència, inclús dins del sector turístic,
existeix una certa consciència amb aquests líders, amb els líders d'aquests àmbits, en l'àmbit de l'administració, en l'àmbit també de l'acadèmia, des de les institucions acadèmiques, de que ens hem passat diversos pobles. O sigui, hem anat més enllà on seria lògic, raonable, que és necessària plantejar-se una altra forma de fer les coses. Jo conec personalment inclús a responsables de l'administració pública catalana, responsables de l'àmbit de la logística del transport a Catalunya, que actualment veuen, ja tenen consciència segura de que no és convenient tirar endavant l'aeroport, perquè ens aniríem encara molts més pobles cap allà. O sigui, comença a existir una certa consciència d'això i, per tant, és important buscar aquestes aliances, pressionar sempre que es pugui a l'administració amb això i des de tots els punts de vista, des de les accions al carrer i també, sobretot, també penso jo, des de les computadores, no? O sigui, creant discurs, creant relat, descobrint dades, relacionant-les perquè no siguin ells els que tinguin el relat aquest fals de que això crearà riquesa, crearà llocs de treball. No, això no és veritat. I si agafem números, això és la mentida més gran que s'inventa aquest sector. Perquè si ens hi fixem, per exemple, en l'àmbit turístic, les poblacions catalanes amb un PIB més baix són les que són més turístiques. Salou, Lloret, per posar dos exemples. I em sembla que m'he passat ja molt de temps i caldria... Bé, potser per tancar, això era de fet al principi la primera pantalla que tenia preparada, però la utilitzarem gairebé per tancar. És a dir, la proposta que jo penso que s'ha de començar a plantejar, hi ha una cosa que se'n diu ara que s'està treballant en sèrio, que és la transició ecosocial. A aquesta mateixa sala fa primers d'any vam fer una xerrada sobre això i que és un objectiu a mig termini que és molt defensable, no? I és una transició cap a una situació econòmica i social que tingui molt en compte la crisi mediambiental i que permeti fer un trànsit cap a un nou escenari, però amb justícia social, amb equilibri social, no? Perquè davant de la crisi mediambiental que s'incrementa i una dada que també has apuntat, el pic del petroli, el petroli anirà en descens i en molts pocs anys baixarà moltíssima la seva producció, s'incrementarà molt el preu, i no únicament del petroli, sinó de tots els recursos energètics. I qui patirà això ja sabem qui és. No cal fer molts números. O sigui, els grans propietaris, aquest 1% de la població mundial que té la majoria de capacitat econòmica del món, aquesta gent no és qui ho patirà. Ho patirem tots els altres, no? Doncs, per arribar a aquesta transició ecosocial, seria factible fer-ho, pensem, a través d'uns determinats eixos, no? Que permetin fer-ho de manera participativa, no? Igualitària i coherent amb els objectius no objectius, coherents amb la crisi en la que ens enfrontem. Situava aquí uns. D'una banda, per exemple, en el cas de Barcelona, diversificar les activitats econòmiques, és a dir, no és factible, no és bo, no és sostenible econòmicament posar tots els ous al mateix cistell, i per tant s'ha de diversificar. No és bo que tinguem
tot fet pensant en macroinfraestructures, macroesdeveniments, macrovingudes de turistes. Això no porta enlloc, no? En canvi, sí que seria i crearia molts més llocs de treball pensar en processos econòmics d'economia circular i, a ser possible, relacionats o vinculats a l'economia social i solidària. Un altre eix seria la generació d'activitats productives sense petjada de carboni i en sectors que siguin estratègics per a la vida. I estratègics per a la vida no és el sector químic, no és el sector automobilístic, no és el sector de l'armament, no és el sector logístic. Si hem de pensar en altres sectors, hem de pensar en el sector d'alimentació ecològica de proximitat, hem de pensar en activitats productives lligades a la manufactura de productes que siguin propers. Hem de situar l'economia reproductiva al centre de les activitats econòmiques. L'economia reproductiva vol dir la que no és productiva. No és el mateix que ens ocupem de produir un instrument i quan l'hem produït allò ja es pot comercialitzar, que quan tornem a casa i necessitem que algú ens cuidi perquè el dia següent tornen a produir un altre objecte. Doncs aquesta economia reproductiva és la que s'ocupa de que la vida es pugui sostenir, sigui perquè produïm o sigui perquè tenim criatures que han de créixer, perquè tenim avis com jo mateix que necessitem que ens cuidin. Aquesta és l'economia reproductiva, la que reprodueix la vida, no la que produeix objectes. I en última instància hi hauria la transformació dels hàbits de consum, allò que dèiem abans, la nostra actitud política i social davant els esdeveniments. I aquest penso que serien els eixos més importants. I amb això acabaria. Únicament volia apuntar una dada que tu abans has fet referència i no té res a veure amb això, però la tenia al cap i no volia oblidar-me, que és significativa. Parlaves de que es deixen d'ingressar diners perquè no es paga l'impost sobre el querosè o el combustible dels barcos, no? I això és molt important, perquè es deixen d'ingressar diners. Ara bé, el conjunt d'activitats que no són essencials per a la vida, que són la majoria de la nostra economia, del PIB, està fonamentalment basada, sostinguda amb el petroli. Això és una punyetera realitat. Si el petroli no existís o fora tan car que no es pogués pagar, no posarien la benzina al cotxe, el querosè aniria a un preu que el turista no podria pagar o els vaixells no podrien circular, o no podrien portar coses de la Xina perquè seria tan car que la repercussió sobre els productes feia inviable la seva comercialització. Per això el capitalisme actual s'ha inventat dos sistemes. Un és, primer, no em paguis impostos, xupi piruli. Però quina és la segona i que és molt forta? Actualment l'Agència Internacional de l'Energia, això llegia fa 15 dies o 3 setmanes, recomana per segona vegada que es deixin de donar subvencions a la indústria petrolífera. És a dir, si podem comprar coses a un preu determinat,
Si podem viatjar, no és únicament perquè no es paguen aquests impostos, sinó sobretot perquè el petroli, tota la indústria petrolífera està subvencionada. I és fort, perquè estem parlant de dades del Banc Mundial d'aquest any, en relació a l'any passat, de 13.000 milions de dòlars. 13.000 milions de dòlars per minut. O sigui, cada minut que passa, el conjunt d'estats del món subvencionen la indústria petrolífera en 13.000 milions de dòlars. Són diversos bilions amb B d'euros l'any. És a dir, que tot això que aquesta gent guanya ho estem pagant tots, tota la ciutadania mundial, a través dels nostres impostos als nostres estats. I paro. Una cosa, és que jo ara sentint això que estic molt indignada. No és possible que subvencioni tot això amb els nostres diners i que els polítics ho permetin. No és que ho permetin, és que ells ho aproven amb els seus pressupostos. Però això qui ho autoritza? Tots com ho fan, sense comptar amb ningú? Perquè jo això no ho sabia. Bueno, o sigui, poden haver ajudes directes i indirectes, però tot allò que permet que al final el preu de la benzina sigui un determinat preu, això sempre està programat. O sigui, no és allò que el mercat no sé què, mentida. És a dir, això està absolutament programat. Evidentment que hi ha lluites internes, però està totalment programat. I és una bestiesa, és a dir, hi ha una dada que té una mica relació amb això, i perquè veieu una mica com es llencen els diners al món. De tot el consum del petroli mundial, que està subvencionat per aquesta quantitat bestial de dòlars, de tot el consum del petroli mundial, el 40% es consumeix transportant petroli. És així de bèstia la cosa. És que jo no sé, que sí que podré dormir avui. Quin remei té això? Quin camí de canvi pot tenir això? Perquè ara jo crec que tots podem voler canviar-ho, això, no? A veure, els polítics són els polítics. Bueno, els multimilionaris, mira, però els polítics això Jo solo una coseta sobre les propostes. A mi em falta una pota. A veure, jo crec que hi ha un tema que la mobilitat és importantíssima al món. No per portar mascaretes de la Xina o cotxes o el que sigui, no? Sinó la mobilitat de la gent del Pirineu cap aquí, la mobilitat per cultura, que em sembla que és molt important, que penso que les persones que viatgen, no turistes, sinó que viatgen i coneixen altres parts del món, que han anat a estudiar, que aporten moltes coses, la mobilitat de la migració, la mobilitat de talents. Em sembla que amb aquestes propostes em falta el tema de la mobilitat col·lectiva. Millorar la mobilitat col·lectiva perquè és una manera d'amortitzar, de moment tindrà que ser en petroli, més endavant esperem que siguin d'altres energies que n'hi ha. El que passa és que s'han d'explotar. L'hidrogen, per exemple, deien que era una cosa que, com que era cara, no l'explotaven, no? I com que suposo que treia beneficis al petroli, no? Altres tipus d'energies, evident, que no siguin contaminants i que no siguin... O sigui, que crec que aquí també s'ha de construir, entre tothom, evidentment, alguna alternativa perquè dir, bueno, ens quedem a casa, no viatgem. A veure, és que és igual, a mi m'és igual que el que va cada cap de setmana a la caseta dels Carbons. Després va sumant i potser ha gastat el mateix que una persona que un cop o dos cops a l'any agafa un avió. Vull dir que, bueno, no sé, jo evidentment, però el que vull dir és que, a part de que el de tindre la caseta fora també és una bestiesa perquè tenim la quantitat d'edificis buits 7 o 8 mesos a l'any
i que a vegades és millor anar a un hotelet i seria econòmicament també més sostenible, no? Vull dir que falten construir altres coses, no? I després, bueno, la cosa és necessària, no? La gent que viu de la pagesia, que una de les dificultats que té de la pagesia o d'altres tipus, de la primària, de l'economia primària, és el transport. Si no té un cotxe privat, moltes vegades li costa molt, no? Vull dir, bueno, no sé, parlar també una mica d'aquestes coses, perquè crec que hi ha, i a més també hi ha tot el del turisme sostenible o el del viatger. Hi ha gent que diu no s'ha de protegir el turisme, el que s'ha de potenciar és el viatger, la persona que intercanvia coneixements, cultura, no sé què. Però clar, això si no hi ha més transport col·lectiu i menys contaminant, doncs no sé, penso que és una pota que s'ha de pensar també, Sí, o sigui, és evident que cal replantejar el model de mobilitat i que aquí almenys el que dèiem és parlem de reduir, no parlem de fer desaparèixer, no? I que evidentment l'aposta pel transport col·lectiu és necessària i una de les coses que no hem dit també que és que mentre es subvenciona l'economia fòssil i estan exempts els combustibles que fan servir tant els vaixells com els avions, una opció alternativa, i que és molt menys contaminant com és el tren, té uns preus molt fora del que la majoria de gent es poden permetre i per tant viatjar en tren és un luxe potser, a banda que costa molts més diners i trigues molt més temps, sobretot quan parlem de viatges internacionals, que en el cas de la península espanyola està super mal comunicada amb l'estranger per via terrestre, i això es podria canviar si hi hagués voluntat política de fer-ho accessible per tothom i de minimitzar l'impacte d'aquests viatges, i també no qüestionar també aquest món com d'hipermobilitat i hiperconnectat, globalitzat, i no és tallem totes les connexions, però si tenim en compte qui viatja, per què ho fa, quin motiu. Un 40% dels viatges que es fan són viatges de negocis, de moltes vegades d'un dia i mig, que potser necessaris per la vida segur que no són. Dels viatgers freqüents es calcula que un 1% de la població mundial, un 1%, emet un 50% de les emissions de l'aviació comercial. Per tant, no és la persona que un cop l'any se'n va veure la seva família a Xile, no? Hi ha persones, hi ha un percentatge molt petit de persones que agafen avions, en aquest cas avions, molt freqüentment, i també tenir en compte això. I evidentment, tornant al tema del transport ferroviari, no internacional sinó local, en els últims 100 anys hi ha hagut un desmantellament ferroviari increïble, està ple de, per Catalunya no cal anar més lluny, vies verdes que eren abans estacions, vull dir, connexions ferroviàries abandonades, estacions abandonades, i s'ha apostat al transport per carretera, que també depèn de la gasolina, i vull dir que de feina per fer en aquest sentit també n'hi ha molta, com construir un sistema de mobilitat alternatiu. Un dels debats o les preguntes que es susciten sovint dic jo en l'àmbit del turisme que sorgeix és: el turisme és un dret? Tenim dret a fer turisme? Jo crec que no tenim dret a fer turisme. No. És a dir, no és un dret. Dret és l'habitatge. Si el turisme afecta el meu territori tant com perquè es produeix un procés massiu de gentrificació i d'expulsió de la gent de casa seva, hem de prohibir el turisme. O bé, un altre model de turisme. Un d'ells seria, per exemple, subvencionar els caiucos. Vull dir que la gent que ve de l'Àfrica no vingués patint, sinó que vingués segura amb el seu caiuco d'alguna manera sostenible, reforçat per les forces armades que serveixin per alguna cosa. Allò que és model de turisme sí que el defensaria, però l'altre no. No, en la meva opinió. Una mica radical, sí, però... Hi ha dret a tenir turisme? Vostè té dret a anar a un vol? Jo crec que el turisme no és un dret.
Bueno, vale, però vostè té dret a anar on vulgui, pot anar a Sòria, qui havia de privar. I pot anar de turisme, pot anar a veure la seva tieta. Qui havia de privar? Sí, la realitat és que el problema no està amb aquesta... No està amb aquesta Qui no ha voluntat anat de de... turisme aquí? Anem a preguntar així. Qui no ha anat de turisme? El problema està fonamentalment amb el turisme massiu. O sigui, quan això es massifica és quan és un problema. Aquesta és la realitat. Quan jo he anat a país, doncs mira, torna més pacificat. Quan no hi he anat un poblet a dalt als Alps, no. Què hi farem? No anem a país? No. O sigui, de fet... I qui no ha anat a país? Jo preguntaria. De fet, o sigui, està aquests dies a la premsa i a les televisions, no? Hi ha ciutats que ja han impulsat mesures per impedir que el sistema aquest d'Airbnb, de lloguer d'habitacions per un dia, s'ha acabat. Això és una forma d'impedir aquest turisme massiu. Sí, clar. És una forma de fer-ho, i s'han de fer, són actituds que s'han, mesures que s'han de prendre, perquè si no, la cosa és... D'aquí a dir, no, privar el turisme, ostres... No, és a dir, la qüestió és que el turisme no és un dret. No, el turisme no és un dret. I quan als nostres territoris passa el que passa, s'han de prendre mesures per impedir que passi. Hi ha una paraula allà també. Que aquell senyor fa estona que vol parlar. Ja se m'ha anat l'allò de tantes coses que surten, no? Perquè, bueno, deies que no tenim dret a turisme, o tenim dret a turisme, vull dir, Pep Puig diu que tenim dret a l'energia, no a tota l'energia necessària, sinó fins a un límit, no? I després volia una mica... Jo, com en aquests llocs, no m'agrada sortir dient soc una merda, no puc fer res, no, m'agrada empoderar-me. I penso molt en l'educació, no l'educació de les escoles, que sí, i molt, no? Sinó en aquesta educació per l'opinió pública. Doncs aquests espais són els que ens empoderen i fa que tinguem aquesta opinió per poder fer moltes de les coses que plantegem aquí. Llavors no sortiré d'aquí dient jo no podem fer res, hi ha moltes coses de les que dius. Ja sabia, no? Potser no sabia els números, no? Però és que els números al final fan mal. I aquests espais, com el Garrofer i com molts que es generen, són els que ens empoderen i són els que fan falta. Gràcies. Jo volia donar alguna dada, alguna reflexió en aquest debat que s'estava venint ara sobre el turisme. I una dada que em sembla molt rellevant és que a nivell mundial entre un 15 màxim 20% de la població mundial ha agafat un avió a la seva vida alguna vegada. O sigui, entre un 15 i un 20%. Reflexionem-hi sobre això, perquè clar, parlem de si dret o no dret, penséssim que en lloc de ser un 15%, la gent que agafés avions alguna vegada a la seva vida fos un 60, un 70, un 75% de la població. Perquè si nosaltres sí, perquè altres no. Aquesta dada que em sembla prou rellevant per reflexionar-hi sobre això del dret i tal. I això ho diu una persona que ha agafat uns quants avions a la seva vida i ha fet un determinat tipus de turisme, però bueno, al final estem també per reflexionar-hi. Jo avions no agafo des del 2018 i potser ara ens ho hem de plantejar que podem agafar un avió una vegada cada 5 anys o cada 10 anys o cada X, però que hem de reflexionar perquè no poden ser nens petits que no assumim la realitat. Les dades són les que són, el planeta està arribant ja estem topant amb els límits i el petroli, la societat del petroli, perquè som una societat petroliadicta, ens ha fet veure, ens ha fet creure que determinades coses són la normalitat i que és el que ha de ser i que tenim dret a fer no sé quines coses. Però això és un miratge, perquè el petroli és una forma d'energia que té una sèrie d'avantatges, que ara no entraré, però té una sèrie d'avantatges i que té una densitat energètica i permet fer moltes coses, però al mateix temps és un verí que està provocant el que està provocant. Aleshores,
primer que s'està no esgotant, però anirà clarament a la baixa, i segon que està cremant el planeta, no? Aleshores, podem fer com ficar el cap a sota la terra o podem analitzar la realitat i fer els canvis oportuns. Per altra banda, que hi hagi uns vols privats, per exemple, uns jets privats que són el que més contamina, però l'hòstia, no? I que fins i tot la classe política vagi a una cimera sobre el clima i vagi tothom en un jet privat, ens pot provocar una ira brutal, i a mi me la provoca, però això no vol dir que ens quedem tranquils perquè agafem un avió, ¿vale? Sí. O un avió cada any, per ser més així, no? Bueno, només volia dir això. I sobre el comentari que ha fet la senyora de bueno, potser agafa un avió però no sé què, agafant un avió potser desfas totes les altres coses que tu en el teu dia a dia intentes fer d'una manera sostenible, perquè la petjada és bastant elevada. I ja està, això. Jo volia preguntar una cosa. Quan llegeixes que, per exemple, s'han desviat 40.000 milions de fons europeus que venien per l'agricultura i han anat a parar al sector turístic, això, quina trajectòria tenen aquests diners? Van a través d'uns fons d'inversió o com? Això vaig llegir la setmana passada, que l'any passat es van desviar 40.000 milions. No tinc que se sàpiga. idea. Que igual són més. Normalment tots els sectors industrials tenen accés a algun tipus d'ajudes per part de l'administració. Els editors, jo soc editor i sé que rebem molt poquet, i en canvi suposo que si em dediqués a l'armament segur que rebria molts. Els mecanismes que hi ha per donar ajudes al sector turístic segur que són similars als d'altres sectors que són crítics per una determinada economia. Serà a base de subvencionar determinades activitats que puntualment, no sé... Ho vaig llegir al Salto la setmana passada. No sé quines... En aquest cas no desconec el mecanisme, però... No sé, l'Inserso, encara que sembli que no, perquè és una cosa que no és econòmicament segur que molt significativa, però és una forma de subvencionar la indústria turística de manera indirecta. Tu dones unes ajudes a algun part que viatgi i això, al final, qui ho cobra són els hotels que permeten que jo estigui obert en un determinat moment. O, per exemple, creant infraestructures que permetin que l'hotel existeixi. Perquè les vies urbanes no són gratis, és a dir, que s'instal·la un hotel i al final allò necessita una determinada infraestructura al seu voltant. Sí, només un comentari, tornant una mica al que debatíem abans, sobre si és un dret o no el turisme i si hem de sentir culpables o no per les accions que fem. Jo crec que cadascú pot decidir i saber com pren les seves decisions, o sigui, tampoc, almenys jo no he vingut aquí a culpabilitzar ningú, però sí que és veritat que hi ha unes dades i que al final és important canviar l'acció individual, però com hem vist al final el que té més impacte és l'acció col·lectiva, quan es forma una plataforma que es diu Sò de Baix Llobregat i aconsegueixen que no s'ampliï, o els aeroports anem a sortir als carrers el 2021 i aconseguim que no s'ampliï l'aeroport del Prat. L'aeroport existeix, hi ha molts passatgers però no s'amplia, per tant això ja és una victòria i això s'aconsegueix perquè moltes persones juntes treballen perquè això no passi. I també això és el que podem plantejar-nos com a individus que podem fer. Si jo deixo d'agafar un avió, redueixo la meva petjada de carboni, però és que si aconseguim que no s'ampliï l'aeroport del Prat la reduïm molt més, i també que això és important, que no oblidar-nos que podem fer. I que al final també hi ha tota aquesta campanya i al final hi ha com una batalla de discursos, una campanya narrativa
que als poders econòmics els interessa que nosaltres necessitem, no? Sentim la necessitat, per exemple, de fer aquest turisme ràpid, no? Que el turisme massiu ho sentim com una necessitat, perquè ens bombardegen amb imatges, no? Si agafem el metro de Barcelona, de Vueling, dient-nos que les Canàries per 27 euros i unes platges paradisíaques on necessitem anar. És que potser me'n vaig a llançar i és preciós i no em cal anar a les Canàries, no ho sé, O sigui, jo a vegades, jo també fa anys que no agafo avions i he descobert que tot és molt bonic. I també a vegades viatjo a l'estranger, amb tren o el que sigui, vull dir que tampoc aquí cadascú fa les seves, com deia, decisions, però que també replantejar-nos què és el que necessitem o no amb el nostre oci, no? I en aquest cas parlem del turisme, però amb altres coses. No sé si teniu 3 minuts més, jo us volia ensenyar una cosa. No sé si veu veure també una campanya d'AENA d'aquest any mateix que es deia Un dia sense aeroports. Hi havia anuncis per tot Barcelona, vestides recobertes de pancartes que deien Un dia sense aeroports. Van fer un vídeo que explicaven, era un vídeo, és un anunci, com seria un dia sense aeroports i com, en les seves paraules, horrorós seria, un dia sense aeroports, i això és clarament una resposta a la resistència que està generant contra l'aeroport. I una gent bastant espavilada van agafar aquest anunci que es diu Un dia sense aeroports i el van doblar explicant una història diferent i us el puc ensenyar. No sé si heu vist l'original, però potser és una mica massa passar l'original i passar la versió doblada, però a veure què us sembla. Mentre fa l'apanyo, hi ha una reflexió que sembla que és interessant, i és que penso que més important que anar a descobrir un paisatge que hem vist una fotografia 50 vegades i està al quinto pino del mundo, hi ha una altra forma de fer turisme que és mirar amb una altra mirada el nostre entorn proper. I això sovint no ho fem. I el nostre entorn proper pot ser el nostre propi barri, el barri del costat, el de més enllà o Llançà. Molt lluny, bueno, Portbou encara podíem arribar, que també és molt xulo i no va ningú. Però és això, donar una altra mirada a les coses properes. És una bona forma de fer turisme i barat. Ostras, el GPS nos la ha vuelto a liar. ¿Y aquí qué van a hacer? ¿Un pantano? Josefa, ¿te has enterado? Parece que la Shakira no puede venir a cantar a las fiestas de Villarrocosa. Madre mía. Hay que cubrir las vacaciones de Felipe V en Vaqueira. ¿Y si cubrimos la crisis climática? No digas chorradas, hombre. ¿Qué pasa? Pues que debería estar de baja, eso es lo que pasa. Ponte el culo de Felipe, venga. Que me han dicho que donde había el aeropuerto había un descampado del copón para poner paneles solares, que es aquí. Repetir lo del Camas. Mira, aún queda uno. Señoras y señores, les ha marchado GNT porque al piloto no le da la lealtad. Les informamos de que en Badajoz se ha procesado la calabaza más grande del mundo. Por cierto, el aeropuerto de Barcelona ha desaparecido. Así que daremos vueltas hasta que vuelva a aparecer. Mientras tanto, pondremos la sal crepúsculo. Momento perfecto para invertir en el transporte marítimo. Voy a meditar a mi asiento. Emilia, si no viene la Shakira, sacamos la pandereta y cantamos en la plaza. Como cuando las cosas no venían en avión. Anda, que quién me manda a montar la boda en la Polinesia. Es que, hija mía, tienes unas ocurrencias que la madre que te parió. Yo que quería tener una boda como en las películas. Bueno, la celebraremos cuando vuelvas al pueblo, sin aviones ni historia, que te lo tengo dicho, hija. Pues sí, qué diantre. Llama una ambulancia. Aunque con los nuevos recortes en sanidad... Ahora solo funcionan las horas pares. Señores pasajeros, perdonen por interrumpir la proyección de Crepúsculo. Parece difícil que la aviación convencional se recupere de este... Golpe. Les invitamos a reconsiderar sus opciones de transporte, que además la aviación contamina mucho, por Dios. Pero no se preocupen, en 25 años con los avances tecnológicos tendremos una aviación justa, sostenible y verde. ¿Cómo que no hay recursos para el saneamiento público? Que no hay incentivo. ¡Más recursos!
presupuesto para la sanidad. Lo siento, caballero, pero va todo a reponer los aeropuertos, no hay nada. Hola, perdón. Les traigo su pedido. Como con el colapso de los aeropuertos no han podido llevar la PlayStation que pidieron, les traigo un paquete de arroz de comercio local y ecológico. ¡Qué bonito! Emilia, el vídeo de las panderetas se ha vuelto viral. ¿Cómo? ¿Qué horas son? ¿No es que solo valen las horas impares? ¡Reclamamos este solar para huertas comunitarias! ¡Una granja escuela! ¡Parque de vivienda social autogestionado! ¡Justicia climática! ¡Seguro que esto es obra de Dios! Mire, comandante, Elon Musk con sus juguetes espaciales. Pues no sé dónde van a aterrizar. Pues viviremos con menos aviones, ¿no? Pues Això m'ha dit una cosa, amb això del massiu, el turisme tan massiu, que jo quan tenia 27 anys treballava en una empresa de ciments d'aquí a Espanya. Sí. I em van enviar a treballar a Egipte, a Alexandria, al port d'Alexandria. Llavors jo amb 27 anys vaig veure Egipte, l'antic Egipte, perquè vaig demanar una setmana per mi, per viatjar, i va ser preciós. I explico això perquè tinc una amiga que hi ha anat aquest estiu a Egipte i m'ha dit que és el pitjor viatge de la seva vida. Diu, Maria Rosa, no el vaig disfrutar gens, de la quantitat de persones, de gent, turisme tan massiu que hi havia. Clar, jo estic parlant de quan jo tenia 27 anys i ella hi ha anat ara, però fins a aquest punt s'ha desmadrat el tema del turisme massiu i jo ho sento molt.